La Planeta, una formaceria de Xert, i Menjamiques, que, si no m'equivoco, venen d'un poble de Tarragona, Bràfim? Correcte. Pues sí, teniu el gust de pujar, per favor. I jo vos dissenyeix. Se sent bé, no? Superbé. Vale. Hola. Superfamiliar és l'ambient, per a mi especialment. Vosaltres veniu de fora, així que moltíssimes gràcies, ja vos ho he dit abans. I moltes gràcies a la gent que ha pensat en nosaltres per a una mostra d'economia social i solidària, que al final és el més difícil per nosaltres és emprendre una empresa en aquestes bases, així és que si us sembla anem per feina perquè som tan poqueta gent que el format que hem decidit abans de res és que presentaríem els 3 projectes per també que siga un format obert per si sorgís el debat o tenim dubtes o algú vol aportar alguna cosa i després entre nosaltres també donar-nos pas a això si vos sembla, val? Doncs bé, per nosaltres aquesta mostra és important, molt important, perquè és la primera volta que tenim una veu més enllà d'un mitjà de comunicació en persones de carn i ossos i hem decidit que era el lloc perfecte per poder, si vos sembla bé, me trec això, ¿vale? Per poder presentar el que nosaltres diem que és el nostre manifest. Ens ha costat molt triar les paraules que ens definiren i hem redactat aquesta història que si vos sembla vos la llegisc i pensem que la riquesa d'un territori habita en la seva història, la seva gent i la seva terra. En Malaherba produïm aliments de secà acompanyats de les terres ermes en el seu camí de regeneració. Recuperem bancals, oblidats i varietats autòctones i ho fem respectant al màxim l'arbre, el seu entorn i el ritme de la natura. Practiquem l'agricultura regenerativa, amb l'actitud d'aprenents d'un dels oficis més antics de la humanitat i ho fem des de ben lloc, amb admiració pels que han precedit i amb la rebel·lia de qui vol construir un demà innovador i més just en una agitació rural al ritme de la natura. Aquestes paraules són la primera vegada que les diem en públic i d'alguna manera ens sembla important parlar així perquè en el context de sobirania alimentària crec que totes entenem que té molt a veure en territori perquè més enllà del que mengem estàvem parlant de territori tota l'estona. Llavors, com definim sobirania alimentària? És una paraula que cada volta està, una terminologia que cada volta està més gastada i començava fins i tot a quedar-se en desús en segons quins col·lectius perquè ja començava a parlar d'eficiència alimentària, no? Al final la sobirania alimentària comença en la mamella, no? Quan un nadó naix, la sobirania alimentària és la capacitat que té una persona de decidir com vol alimentar i quan anem creixent és la capacitat que tenim les persones de fer el nostre aliment al nostre territori, no? Llavors, en aquest moment que venim de més d'una pandèmia on el sistema s'ha vist més que mai les seves mancances a nivell econòmic, a nivell sanitari i a nivell climàtic, doncs nosaltres sí que veiem que és un moment urgent per dir prou. Que se donen alhora mostres com aquesta o projectes com els nostres que es vegin molt impulsats, perquè jo crec que un projecte com el de Malaherba fa 3 anys no haguera sortit a cap mitjà de comunicació i en qüestió de mesos és com que tot el món li ha paregut molt interessat. Suposa que té que veure en aquesta urgència. Nosaltres vivim ací a Benlloc i és on desenvolupem la nostra tasca en tota la regió de la Plana Alta i passa com nosaltres naixem d'un moment en el que la família de Ferran té unes terres, l'avi mor i algú les ha de cuidar. Ferran se dedicava a una altra cosa i en un moment determinat és que donava massa feina per a ser compatible tot alhora. Donem un pas endavant i se sumem les altres també. Hi ha un problema
de relleu generacional que compartim perquè l'hem viscut nosaltres mateixa i perquè al voltant els nostres amics i els nostres coneguts sabem què està passant, no? Hi ha aquest abandonament i això genera un impacte ambiental que molt més enllà de la possibilitat que podem veure en lo paisatgístic, que és evident, tot el problema que en el canvi climàtic hi haurà en els futurs incendis, doncs són més que aliments per a aquest foc que creixerà, no? Què fem? Davant d'aquesta situació, la societat comença a tenir una dependència del sistema perquè si no hi ha sobirania alimentària, segur vas a menjar, llavors vas a dependre del sistema, i una vegada depens del sistema, la teva salut està en mans del sistema. Sobretot si entenem que l'alimentació va ser una qüestió que va ocupar-nos a totes i si tu compres una fruita que no té llavors, que no vas a poder reproduir, el moment que aquesta fruita deixa de voler estar al mercat, te vas a quedar sense ella, no? Aquest concepte ens semblava com urgentíssim i gravíssim. Cadascuna de nosaltres ens dediquem de forma professional, a part d'això, de mala herba, a altres coses, i en un punt de la nostra vida ens semblava com que havíem de dir prou, que necessitàvem prendre assumpte en tot això, no? I hem pensat que era possible, no? Anem per aquí. Com ho fem? Hi ha aquestes tres potes. Hi ha la pota de l'agricultura regenerativa, el rescat de bancals i l'agitació del territori. Quan parlem d'això és perquè de l'agricultura regenerativa segur estic que en podrà parlar molt més ara Jordi, perquè d'un projecte que està superestablert, a més en animals, que és com la part més potent de l'agricultura regenerativa, però aquesta part és molt important quan estem dins del món rural. Els nostres veïns i veïnes de bancal moltes voltes no entenen que nosaltres fem aquest tipus d'agricultura. És una agricultura en la que l'absència o presència mínima de llaurat és necessària. El primer que te diuen normalment quan tu tens unes terres sense llaurar és que no les estàs treballant. De fet, molta gent llaura només pel fet de que per almenys sembla que està treballant. Clar, això en un context del que estàvem intentat introduir al principi, tan urgent climàticament, aquesta terra cobert és part de l'absorció de tot el CO2 que tenim de sobres a nivell d'emissions que fem les persones en aquest moment, el nostre sistema capitalista i superconsumidor. Llavors, estem en aquesta controvèrsia de fer una lluita molt més enllà de la manera en la que consumim, sinó també la manera en la que practiquem l'agricultura. No només ens basta practicar l'agricultura, sinó que pensem que és el moment de fer una agricultura diferent, perquè si no ho fem des d'una forma sostenible per al planeta, en realitat tampoc estem ajudant de la manera que a nosaltres ens agradaria. Des de tot el respecte cap a totes les persones que se dediquen a l'agricultura, però sí pensem que és un bon moment per a totes les persones que s'hi dediquen una crida a que per favor se transforme, perquè té un resultat com molt més positiu en el sentit estricte del fruit i especialment del planeta i de la persona llauradora, perquè té moltes menys implicacions en la química per a la seva salut i moltes menys hores que dedicar-li a la llaurada, a tirar-li històries, etc. Llavors, este rescat de bancals d'una banda ve de ficar la traducció d'esta agricultura, alguns que estaven en una agricultura tradicional, passar-la a la regenerativa perquè havíem de recuperar aquesta terra, i d'altra banda, tots estos que havíem dit que s'havien abandonat, tornar-los a ficar en ús d'una manera molt paulatina, perquè hi ha un problema que, a part de tot això que estem parlant sempre, ens agrada remarcar, que és la incompatibilitat laboral. Nosaltres mateixes estem ficades ara mateix en això i en altres feines, perquè només dedicar-se a l'agricultura implica una qüestió molt complexa. Llavors, aquest tipus de taules en les que anem a parlar també d'economia social i sostenible crec que té que veure un poc en... O sigui, una de les nostres preguntes o de com convidar-nos al debat per a mala herba sí que és com per a nosaltres de moment, per arrencar, està sent impossible fer-ho de forma exclusiva. Hem hagut de fer-ho amb altres projectes.
Llavors, és interessant llançar això per a parlar de com són els inicis, perquè francament sí que és una qüestió que a nivell de salut hem patit totes, jo crec, i hem de deixar-ho superclar. I després la tercera pota del nostre projecte, com el nostre nom és Mala Herba, ja té una part un poc canalla a l'hora de parlar, i és aquesta part d'agitació del territori. Hem ficat aquesta fotografia, jo no sé si coneixeu el Rodrigo Cuevas, aquest home que surt aquí a la foto, no sé si el coneixeu algú o alguna. Molt bé, gràcies Guillem. Doncs aquesta persona, ell és asturiano i fa cançons tradicionals i té com a propòsit ficar de manifest tota la cultura rural que hi ha a la seva terra. Ell, a part, és una persona que habitualment té una tendència a exaltar el territori per la seva manera de vestir i per la seva manera d'actuar. A nosaltres ens lliga molt aquest personatge, perquè hi ha una part que sí que creiem que hi ha un problema per a tornar al món rural. Fa pocs dies va ser el Fòrum de la Nova Ruralitat en aquest mateix espai, a Benlloc. Va ser supermeravellós veure quantes persones joves s'apropaven a aquesta trobada. Però és cert que hi havia una part que qui ho duia, qui estava parlant, eren persones més majors i molts homes. I quan parlem de nova ruralitat, quan des de Mala Herba sí pensem que és necessari abraçar la diversitat d'una volta. Vull dir, ja està, el món rural no té per què estar deslligat de tota aquesta modernitat que a les ciutats se dona superentesa de parlar de qualsevol àmbit de diversitat, com la pròpia natura és diversa, no? Pensem que això és necessari. I totes aquestes tres potes són, al final, és el que volem fer, és el nostre propòsit, no? I aquesta gent com ho fa, què fa? Perquè té uns tres propòsits com grans. Doncs d'una banda tenim l'ajuda als joves agricultors, que no sé si coneixeu, és una ajuda de 5 anys, tu demanes, t'impliques 5 anys a treballar per la terra i només te vas a poder dedicar al 51% de la teva tasca de ser aquesta, i una de les persones que és Ferran del nostre projecte, diem que ell està en aquesta ajuda, que és per impulsar el projecte al principi. I la resta, doncs hem fet un producte. És veritat que hem fet un producte que avui per primera volta anem a ensenyar a la gent, perquè fins ara no havíem ensenyat mai el producte i aquí és com el moment de presentar-lo. I és aquest. Hem fet un oli que estem començant la campanya de les olives, avui mateixa de fet. Hi ha Farga, que és la varietat autòctona més antiga, que més s'ha deixat en desús perquè és la que menys productivitat té, i aquesta és la que sempre anem a mantindre. I d'altra banda una multivarietal, que segons els anys anirà canviant perquè la natura ja implica canvi en aquest sentit. Llavors, aquesta és la primera volta que ensenyem l'ampolla i estem com molt emocionades d'haver-ho pogut fer per fi, perquè hem anat a xerrades i xerrades i en xarxes socials i mai havíem ensenyat el producte, i llavors ens feia molta il·lusió que de veritat estem fent un producte que al final és el que pensem que per a poder fer possible tots els propòsits que tenim haurem de vendre alguna cosa. Llavors, a part d'això, no som ecològics, però treballem com si fórem ecològics. El que passa és que estem ficats en un sistema de participatius de garantia. No sé si vosaltres els coneixeu, els sistemes aquests. Ho deixem per al debat si voleu després, perquè crec que és interessant. I bé, per concloure i no allargar-me molt més, perquè vosaltres tingueu el vostre espai i donar temps al debat, el que ens fa continuar és pensar que estem en un moment en el que, de veritat, el consumidor sí té una capacitat molt gran, perquè l'acte, si vivim en un sistema capitalista, l'acte que tenim com a consumidors és l'acte més polític que anem a tindre, ja siga consumint o inclús no consumint. Per tant, si partim d'esta base, per a nosaltres tres que som productores i defensem la sobirania alimentària, tots tres projectes, crec que en això estem totalment d'acord les tres,
apostar per un producte que coneguem la traçabilitat absolutament, suposa que ens estarà ajudant a aquest canvi. Res, explicar-vos que també des d'avui tenim la pàgina web ja, si voleu tirar-li una ullada només està perquè fiqueu les vostres dades, és malaherba.com. I no res, i moltes gràcies per escoltar aquesta batega de paraules que he fet ara molt ràpid. Gràcies. Problemes tècnics. El ordinador dic, ostres, això ha pegat per la xica esta. Hola, bona vesprada a totes i tots. Jo soc Jordi i vinc de Formatgeria La Planeta, que és un projecte que naix en l'any 2012. És quan vam fer a través de, amb l'ajuda de meus pares i la família això, vam fer el que és vam muntar una granja d'ovelles per a producció de llet en un principi, però la idea sempre era fer formatge o elaborar productes làctics en un futur, quan se poguera. Entonces, vaig a explicar un poquet els inicis i com hem anat evolucionant i fins al dia d'avui. Estem situats en Xert, concretament en un mas que pertany al terme de Xert, però molt proper de Catí, entre les muntanyes de Catí i Xert. Entonces, el nostre, per dir resumidament al principi, la nostra filosofia és treballar de manera ecològica, encara que tampoc estem certificats. Segurament, al llarg d'estos mesos, l'any que ve, si tot va bé, podrem estar ecològics perquè per fi ha eixit una cooperativa en la zona de Teruel, en Níjar, i és una satisfacció que a poc van sorgint, en temes de l'alimentació pels animals i van sorgint alimentacions més ecològiques i demés. Encara que ara estem utilitzant, des del principi vam treballar en la cooperativa de Benassal
ho tenim molt proper, que està a uns 30-35 quilòmetres. I de principi ells no treballaven res en modo més natural i ja portem com 3-4 anys que estem treballant el pienso no és ecològic, però és sense transgènics. Que vol dir que el cereal del que se compon el pienso són cereals que són naturals, que no estan modificats genèticament trastocats en un laboratori i per tant creiem que és el pas anterior a l'ecològic, però estem en la lluita per a poder certificar. Després el tema de pastures i tot tipus de bancals d'oliveres, ameles, que és el que més hi ha en la zona, això sí que ho tenim tot certificat ecològic, les nostres finques, que són poquetes, i els veïns i veïnes que ens van deixant entrar en diversos bancals per a netejar, que a poc se va sumant més gent, perquè veu els resultats que hi ha, encara que al principi costa un poc, i això. Així veu, vos aniré passant diverses fotos, que és el que més llama l'atenció en vez de tant de text. Això és una vista general des de dalt d'una muntanya i com veu, així està la granja al fons. Al fons de tot està el que es diu les moles de xerp i a l'esquerra hi ha una bassa que nosaltres no tenim aigua en l'explotació de les ovelles, entonces el primer que vam fer va ser això perquè si no no podíem fer res. Entonces la bassa la recollim tota de la teulada de la nau, de la granja, i és tota aigua de pluja. Aquesta aigua la bombegem en un depòsit per als animals, la filtrem, la clorem, vull dir, tot el que hi ha que fer, però al final és una manera de no t'aplegar aigua per X condicions de l'Ajuntament, però al final has après a ahorrar moltíssima aigua d'esta manera, d'estalviar molta aigua. Tant a la granja com al mas, a la formatgeria, per sort, sí que com està un poc més baix, sí que ens aplegué un filet d'aigua del poble. Així la granja per dins, és una foto de les ovelles que estan menjant, que estem donant palla en aquest moment, i una de les bossetes que tenim que ens ajuda molt. Un poc el treball diari nostre, això és molt rutinari, però també cada dia té les seues coses, no? Entonces treballem, munyim sempre, els horaris són molt fixes perquè les ovelles no les pots trastocar, perquè si no el cicle de la producció de llet i del seu benestar i tot això s'alteren. Entonces sempre munyim de les 7 pel matí i a les 5 més o menys per la vesprada. Sí que és veritat que quan produïm llet, i continuem produint llet, però quan la producció de llet la destinàvem a indústries que la compraven, el contracte t'obligava a produir llet tot l'any, sense parar, o sigui, tot l'any. Entonces, quins inconvenients hi ha? Que l'ovella hi ha una certa temporada de l'any que la tens que hi ha que forçar-la, com se fan en moltíssimes explotacions, artificialment o en uns implantes que se fiquen, etc. Entonces nosaltres, quan ja vam començar a fer formatge, tot aquest sistema el vam eliminar i el vam canviar per complet. Perquè l'ovella, no sé si sabeu, qualsevol animal rumiant té un cicle. Dic qualsevol animal, o en agricultura, qualsevol fruita, verdura, etc. Són coses, tots els productes són de temporada. No hi ha cap producte que n'hi hagi tot, en tot l'any n'hi hagi de tot. Entonces, vam canviar el sistema i això. Entonces, ara el que fem, respectem el cicle biològic de l'ovella,
que l'ovella pues, ella està receptiva quan el dia de creix cap a baix, des de setembre fins al febrer, més o menys. Entonces, pues, esos mesos pues, son els mesos que se fiquen els mascles, se queden elles embarassades i ja crien, pues, dividim en 2 lots per tindre llet més duradera al llarg de l'any i tenim un lot en març i un altre en juny. D'esta manera no te ve tota la llet de cop i pots anar més tranquil·lament i no tens grans produccions de llet, però la pots anar treballant i és molt més ameno per totes, per les ovelles, per nosaltres i per tots. Pues això, el que ara mateix és un projecte familiar. Ara mateix, per X motius, estic jo i a vegades una altra persona que m'ajuda, però el que diem moltes vegades, el que comentàvem abans, que moltes vegades en el món rural te falta un poc de no sé com dir-ho, però de col·laboració que hi hagi gent disposada a treballar siguin animals o en la terra o en el que sigui. I moltes vegades al final sempre hem anat trampejant i hem anat buscant gent i al final van eixint les coses, però moltes vegades són persones que venen d'un munt de quilòmetres i als pobles pròxims moltes vegades costa molt de trobar gent disposada a treballar, que vull dir que al final no és un treball com penso jo, no sé, en una fàbrica, per exemple, crec jo que és moltíssim més esclau que treballar a l'aire lliure tot el dia, no sé, encara que físicament això potser són treballs diferents, però bueno. La raça d'ovella que tenim és una raça francesa i és una raça que ens va proveir per a la producció de llet. No produeix grans quantitats perquè, entre altres coses, nosaltres quan pasturem tots els dies, l'ovella quan pasturem gastem molta energia. Entonces no ens interessa les grans quantitats de llet, de mirar que si fa X litres de llet al dia o al mes o el que sigui, sinó que ens interessa això, pasturar, després també cada vegada hem sembrat més cereals, d'ordi, d'avena, etc. I d'esta manera estalvies, al final és una manera d'estalviar molt en l'alimentació, encara que per una altra banda no te dona tanta llet, però al final estalvies en molts aspectes i la llet que traus, a més, intentem que sigui de la màxima qualitat possible. Depèn de l'època de l'any, potser que hi hagi, per exemple, ara comencen les bellotes, les ovelles, això és un superaliment. O, per exemple, la fulla dels amelers o la fulla de l'olivera, o diferents tipus de romer, de timonet, etc., de plantes aromàtiques, que també ens agraden molt. I depèn de la temporada de l'any, hi ha unes coses, unes altres, etc. A part del que he dit antes, les ajudem en diversos cereals que sembrem i després al costat d'això també ens ajuden en certes temporades de l'any, quan abans de criar que crien i després de criar quan tenen llet d'això, també se'ls ajuda en un poc de pienso. Perquè l'ovella en aquests moments són abans de criar i després és quan ja està més, tens que aportar-li un poc més d'alimentació. Encara que, voldria fer una menció del tema de l'ovella lliga, que és l'autòctona d'ací del País Valencià, i és com una il·lusió que tenim, encara que sabem que no se podrà fer perquè no hi ha base, però en algun futur, si se poguera, voldríem tindre l'ovella aquesta,
perquè és una ovella que esta sí que és adaptada 100% al territori i és una ovelleta molt més menuda, te dona molt poca llet, però el problema que hi ha que no s'ha treballat l'ovella. Entonces, farà 20-25 anys se dia que l'ovella esta no valia per res perquè no donava llet, perquè no donava, tan apenas criava un corderet i no donava, pues això no hi havia benefici. I bueno, nosaltres creiem que el que hi ha que defensar són les races autòctones tant d'animals com de les varietats tradicionals que s'han treballat sempre en els pobles. I bueno, és una cosa que llança un poc en l'aire perquè ja és a nivell vull dir, una persona o un col·lectiu, etc., no va poder fer res perquè, vull dir, la millora genètica, en aquest cas d'un animal, és molt complicada. Hi ha que treballar jo, per exemple, he estat molt en la zona d'Euskadi i per ahí, i són, per exemple, l'Idiazabal, no sé si sabeu, però se fa d'oveja latxa. L'oveja latxa podríem fer la comparació com si fos així l'ovella guirra. I que el que han fet ells, porten sobre 50 anys que van crear unes associacions per treballar per recuperar, primer de tot, recuperar l'ovella latxa que també estava en condicions un poc desfavorables. I després, s'han juntat centenars i centenars de pastors i a partir d'ahí han anat treballant, han anat traient les millors ovelles, els millors mascles, etc. I bueno, així aquesta cultura tal volta la teníem fa molts anys, però per motius que ens han arrossegat s'ha perdut. El que deia un poquet, l'alimentació en el corral és això, la palla, perquè la palla és necessària perquè li aporta la fibra a l'animal i després en el corral, quan estan al corral això, també ens aportem de lo que deia del pinso sense transgènics i això. Després, això és un poc ja el que he dit, no? Això apostem per col·laborar en finques de veïns que vulguin tindre la mateixa filosofia que nosaltres i a part del pasturatge té moltes avantatges. Per exemple, el tema de la limpiesa parlo per exemple en el tema de les oliveres, és molt interessant perquè se minimitza moltíssim la feina des de la neteja de les soques als rebrotins. Si les fiques a temps que els rebrotins són menudets, vull dir, no tens que anar en la tisora per ahí anar fent tot aquest treball. I a més és que ara vos passaré fotos que ho veureu com se queda. I bueno, a part de que per on passa l'ovella, el primer any no, però el segon tampoc, a partir del tercer any se veu un munt de diversitat d'herbes que van augmentant i tot això, el que denominem la biodiversitat, és des dels insectes, des dels pardals, els animals mamífers, etc. Tots aquests animals s'aprofiten de l'herba fresca perquè no volen una selva que estigui o un bosc que estigui tot abandonat. L'animal, per això estan desapareixent moltes espècies, encara que hi ha gent que s'encabota de repoblar o de ficar espècies i tal, si no se'ls dona l'alimentació o el territori adequat, no fem res. Entonces, sí que és veritat que nosaltres hem notat en la zona al voltant de tot el mas i alrededor de molts bancals i això, al llarg de tots aquests anys que estem, se va notant no ninguna barbaritat perquè estem rodejats també de molts bancals que per sort hi ha molts bancals, alguns en ecològic, altres no, però no se tiren químic ni se tira res, però per desgràcia sempre n'hi ha algun
Entonces, el problema és que pots fer, pots fer les coses prou bé i hi ha veïns que també les facin bé, però només que facin un mal, això té una repercussió bestial, perquè contamina tots els pardals que van, pardals o tipus de biodiversitat, moltes vegades se mor o tot això. Entonces això, una cosa roïna, moltes vegades que afecta a coses que pugues fer diverses coses més bones, però bueno. I així veu una comparació de la neteja de les oliveres en les ovelles. Això farà 2 anys o així. I això és el primer quan entren les ovelles. Després això és com se queda. Això al cap de, no sé, van estar 3 setmanes o 4 i així és com se queda i després el resultat final. Vull dir, no sé si veu com està d'herba, les soques i tot. Això és una foto tirada més o menys del mateix àngul, en el mateix bancal. Entonces, jo crec que és molt... N'hi hauria que fer entendre a la gent que vull dir, això este bancal ni s'ha llaurat, ni s'ha passat el tractor, ni res. Entonces, mireu com s'han quedat les soques, el que deia abans, les soques i tot. Vull dir, s'ha quedat per ficar les mantes i agarrar l'oliva, directament. I ara mateix se veu un munt de tractors aplanant, rulant, etc. I tot això és un gasto tremendo de diners, de contaminació de gasolina, etc. Vull dir, això és les ovelles, ovelles, cabres, vaques o gallines o el que sigui, són animals que són sostenibles 100%, és que a part estan abonant el camp. Vull dir que és millor impossible. Nosaltres el nostre formatge naix, al principi de tot, naix això de la sabidoria que me va ensenyar en concret una tia de ma mare i que ja vivia en un mas en Ares. No sé què està passant, però bueno, se'n va això. I això, vaig estar un any i pico, quasi 2 anys, fent formatge així, formatge fresc, el típic de totes aquestes zones. I això, entonces, arran de visites que vaig fer allà i jornades, cursos, etc., que vaig fer sobretot a la Seu d'Urgell, al Pirineu, a França i també a formatgeries d'Idiazabal, ahir és on vaig començar a entendre un poc tot el món del formatge, que vull dir que no és fer el formatge fresc i avant, vull dir que hi ha mil tipus de formatge, d'elaboracions, de temperatures, de calentar, etc. I ara mateix el que estem fent és estem treballant tot en formatges en llet crua, ja sigui formatge semicurat, curat ara estem fent uns que estaran en un any o així. I ara parlo un poc de lo que és els animals. Això són ovelles que tenen unes dimensions bastant grans perquè que produeixen bastanta llet i també mengen molt, que no és com el que deia abans de l'ovella aguirra, aquestes ovelles mengen molt però per la qual també produeixen més llet. Sempre treballem en llet fresca, com a molt produïda d'un dia per un altre, com a molt 2 dies. D'esta manera la llet ens assegurem que sigui de màxima qualitat. I això és un poc tot el procés del formatge, que en la formatgeria està en la granja està en temperatura freda i després la portem a la formatgeria, la calentem, diferents
tipus d'elaboracions. I després, n'hi ha que dir que nosaltres no utilitzem cap conservant, ni cap additiu, ni cap res, és la llet, el quai, i com a conservant que s'ha utilitzat tota la vida, la sal. Així podeu veure un poc l'evolució del formatge. Després parlar un poc dels punts de venda que tenim. Intentem vendre tot el que a poder ser possible, tot directe, i això, directe en el mas, i així en mercats o fires, etc. I és la manera de que així totes guanyant. I això, entonces, el que he ficat un poc en roig, que nosaltres, ja ho havia dit antes, però mai competirem ni per quantitat ni per preu. El que sí que competirem és per qualitat i per singularitat de fer un producte que estigui arrelat al territori i una cosa que sigui exclusiu de la zona. Això ja és un poc el que he dit antes. Els nostres propòsits és el pasturatge, la ramaderia extensiva que ajuda a prevenir incendis, a la biodiversitat, que sigui intentar ser un mirall per als joves, per a la gent que se pugui interessar, i sempre treballar en un benestar animal, tant pels animals com al final com per la salut de les persones també. Des de fa 2 anys vam fer un crowdfunding i ara estem treballant en tota la transformació de la llet, les càmeres, la cuba, tot el que porta llum en energia renovable, en plaques solars. Va ser un projecte molt xulo que ho vam fer a través d'una plataforma de València i ens ho van instal·lar una cooperativa que crec que vindrà també estos dies, que se diu Xicoteta Energia, i estem molt contents de com estan funcionant i la satisfacció que te dona treballar en el sol. Les dificultats crec que en tots els pobles són paregudes. Els servicis bàsics, l'internet, ara mateix la cobertura, que està fallant bastant. I així unes imatges d'uns masos que estan al voltant, de la despoblació o de com se van abandonant les cases i tal, que això són cases que estan al costat del nostre mas. I després un poc la repoblació, que hi ha veïns i veïnes que s'estan començant a rehabilitar els masos i demés, i això. I un poc com a resum, des del punt de vista del que treballem nosaltres, seria com combatre la despoblació. Podríem dir que seria tindrem un ramat, podríem dir un ramat, un bancal treballant en qualsevol agricultura que siga, una família que estigui assentada en aquest territori, un mas obert o una casa en el poble, i un poble que està viu. I res més, això és un poc el nostre projecte. Si voleu, així teniu les xarxes socials i demés, i moltes gràcies. Benvinguts, jo soc la Clara, de Menjamiques. Jo crec que soc la que vinc de més lluny, vinc de Bràfim, de l'Alt Camp, que és un petit poblet que està tocant de Valls, que és com entre Tarragona i Lleida, si algú no s'ubica. Llavors, aniré una mica ràpid perquè em quedem justos de temps, per si després així podem fer una mica de debat, que crec que al final és el més interessant. Jo, a diferència d'ells dos, bàsicament nosaltres ens centrem
en tot el que és transformació i didàctica. Llavors, sí que és cert que tenim com també la idea de poder tancar el cicle i acabar-nos també produint nosaltres mateixos el fruit que us explicaré ara. I sí que és cert que també tenim una part que ja ens la produïm nosaltres, però ens falta com acabar de tancar el cercle. Llavors, Menjamiques, per començar. Nosaltres som un petit projecte que a mi m'agrada dir gastroetnobotànic. Etnobotànic bàsicament vol dir que estudia les relacions dels pobles amb les plantes i li he volgut posar el gastro davant també perquè al final a mi el que m'interessa és la relació culinària, que totes les tradicions dels nostres avantpassats i així, doncs recuperar i ficar no es perdi. Llavors, bàsicament treballo en dos sentits. Per una banda, doncs, per l'elaboració, és a dir, per poder acostar tot el que són els productes que ara veurem a la població, perquè és molt maco parlar de la garrofa o parlar d'olives o el que sigui, però la gent al final viu concentrada en centres urbans o nuclis urbans que la gran majoria estan com molt alienats, estan molt allunyats del que és la natura. Llavors, un dels nostres objectius és poder acostar aquesta natura a aquesta gent. I per l'altra, fer tota aquesta part de didàctica, d'explicar com es pot gaudir de tots aquests aliments. Sobretot també sempre tenim present les intoleràncies alimentàries, perquè al final també el que deia abans l'Alba, la nostra salut és filla de com ens alimentem i per tant si ens alimentem malament cada cop hi ha més intoleràncies. Llavors també creiem que és bo poder oferir productes no només alternatius sinó que tinguin en compte aquestes intoleràncies. Llavors, suposo que us sonarà. Nosaltres el primer fruit amb qui vam voler treballar és amb la garrofa perquè al final és el fruit que està més menys tingut a la nostra zona, o sigui, al final és com el que estava fins ara més desvalorat. Ara no és així, ara s'està començant a pagar molt bé i jo estic supercontenta, tothom em diu ui, et sortirà molt car això, i ja, no passa res, que vingui. I bàsicament perquè, per una banda, doncs, ens permet el que dèiem abans, o sigui, una mica tot ja s'ha anat dient, però doncs no només mantenir un sòl, un paisatge agroalimentari. Nosaltres, de fet, Bràfim forma part de la plana de secà, que és l'única plana de Catalunya que manté el mosaic dels diferents cultius de secà. Això és la tríada mediterrània, que seria el cereal, o sigui, tot el que són herbàcies, que serien cereals o lleguminoses, després la vinya i per últim doncs, tot el que serien cultius arboris com òbviament el garrofer però també ametlles, oliveres i així. Llavors també cultivant-la, o sigui, treballant la garrofa el que estem fent és mantenir aquest mosaic. I direu, i tot això d'on surt? Doncs mireu, jo en veritat no soc filla de cap micropoble, sinó que jo soc nascuda a Sants, a Barcelona, tot i que els meus avis sí que eren pagesos a Barcelona mateix, que això la gent és com que li sembla molt raro que poguessin haver-hi pagesos. I doncs tot d'un plegat em vaig trobar sense feina i vaig dir, doncs, a mi sempre m'havia com cridat al camp i vaig dir, doncs, per què no, anem a provar-ho. Llavors doncs, vaig tenir la sort que ens va sortir l'oportunitat de fer de masovers en un mas i d'allà, lligat amb que jo tenia intoleràncies alimentàries, doncs vaig dir, ostres, per què menjar nocilla? O sigui, la família de la meva parella sí que té oliveres, ametllers, avellaners, llavors ja era com que ho teníem tot i va ser com, bueno, doncs provem de fer una crema. I d'aquí va sortir Menjamiques. Llavors, aquí veieu tots els productes que fem, que són molt variats, o sigui, fem des de productes dolços fins a productes salats, tots amb garrofa. Més que res també com per trencar prejudicis, perquè no sé aquí, però el que és ara al camp, baix camp, hi ha com molt de prejudici, no? Encara amb la garrofa, quan vas a fer fires o mercats o així, la gent
sobretot la gent gran és com que és molt reticent a tastar-la i a tornar-la a menjar, perquè al final està com molt lligada a un record de pobresa, de carestia, llavors una mica no és com partir d'un producte de zero. Si tu fas formatges, la gent sempre és com, oh, que bé, formatges, no? En canvi, si dius, em dedico a la garrafa, diuen, pels animals, i tot, no? Per menjar les persones. Llavors, una mica també és per no només ser sobirans, sinó també deixar-nos d'estar de certes manies i dir, ostres, aquí tenim productes igual de bons que en altres llocs del món. I res, bàsicament, us ho passaré ràpid. Això eren uns exemples també perquè veiéssiu que ara hi entrarem, però també per nosaltres és superimportant la sostenibilitat i vam començar amb el pot, com si diguéssim, que té l'etiqueta, i ara també estem fent el pot serigrafiat, que és retornable, una mica també com no només es tracta de saber què menges, o sigui, què hi ha dins el pot, sinó també a on o com t'arriba aquest aliment, no? O sigui, per exemple, això ho vam veure molt clar en el moment en què vam voler fer torrons, que avui no ho sabia, i he vist que aquí es feien molts torrons, i va ser com, uau, això no ho sabia. I clar, ens vam adonar que realment el que estàvem fent era vendre dues coses. Estàvem venent el nostre torró, però també estàvem venent un embolcall. Llavors, d'aquí també va començar una mica de dir, ostres, abans, no? Jo recordo quan era petita que anàvem a comprar bitxis, a comprar aigua amb gas, no sé si té el bitxi, i anàvem als envasos i compràvem els nous i tornàvem als buits, i vull dir que era com una cosa normal, i ara en canvi és com impensable tot el sistema de retorn. Llavors també hem volgut com retornar en aquest sistema, de dir per què has d'estar generant contínuament envasos si pots reaprofitar els que ja tens. I res, m'ha fet gràcia posar-vos-ho també perquè és l'últim producte que hem tret, que és el gelat, i una mica també com perquè sembla que només pugui haver-hi gelat de xocolata, doncs no, també n'hi pot haver de garrofa. Llavors, si us sembla, passo... Vaig molt ràpid, és que em sap greu perquè és que si no, no tindrem temps de tot. Doncs, pel que fa als tallers, clar, nosaltres el que veiem és això, no? Que estava molt bé anar a fires i explicar i tot això, però tothom al final la pregunta que es fa és i això com es menja? Llavors, això també combinat una mica amb els inicis que l'Alba preguntava, no? De com ho fas quan comences, no pots llançar-t'hi de cap, bueno, o potser sí, depèn del cas, però en el meu, doncs, jo en veritat soc filòloga catalana, o sigui, jo no he estudiat ni ADE ni botànica, o sigui, vinc d'un món completament diferent. I clar, llavors jo també veia que això, no? Que no podia fer el salt al buit, perquè, i més dedicant a la garrofa, tothom pronosticava que no tindria futur, i aquí estic després de 4 anys. I llavors doncs, treballava, per exemple, en una verdoleria. I llavors el fet de treballar en aquesta verdoleria també va fer que jo veiés que es llença molt de menjar, no? I era com, ostres, com pot ser que nosaltres estiguem fent de masovers, que sapiguem què costa, no? Cultivar un hort, obtenir els teus propis aliments, i llavors tu arribis a la part comercial i doncs això, no? Hi hagi un munt de gent que als porros talles la fulla i ho llences, no? I era com, però si ho acaba de pagar, però què fa? O les fulles de les pastanagues, no, això ja ho pots llençar. I pensava, però sí, això s'ha de poder menjar. I d'aquí també va sortir una mica tot el tema de tallers, de dir, ostres, doncs potser el tronxo del bròquil és bo i potser no ho sabem, o un munt de coses així. Llavors, en els tallers intentem no només parlar sobre la garrofa o malbaratament alimentari, sinó que també parlem sobre males herbes. I perquè al final és això, no? Quan tu estàs cultivant de manera regenerativa o ecològica o agroecològica, al final el que vols és un sòl viu, i d'aquest sòl viu en surten moltes plantes, fins i tot a les ciutats. O sigui, és que fins i tot al racó més recòndit trobareu una mala herba que probablement serà comestible i que tindrà moltes vitamines i minerals. Llavors,
veiem que això també és una cosa com que s'estava perdent, que probablement els nostres avis o les nostres besàvies sí que sabien, no? Ara la gent com a molt sap, oi, si trobes malament, sopar de farigola. Bueno, no sé com es diu farigola. Timonet, no? Però que estàvem compartint a passos forçats un munt de coneixement. De fet, a la Niuada ara hi ha Marc Talavera de Xarcolant, que ells justament treballen per tot perquè és plantes oblidades, i també us convido, si mai teniu l'oportunitat d'anar a les seves jornades, que és un dia sencer on es poden aprendre un munt de coses, així que nosaltres hi anem cada any, també fem tallers i tenim paradeta, però és molt interessant si esteu interessats. I res, llavors arribem com al punt, jo crec que és més interessant i que per això ens heu convidat, que és com fem tot això. Doncs, òbviament, jo quan vaig començar, a mi, i encara ara, el meu ideal seria tenir una cooperativa, el que passa que primer, doncs, és això, no dona com suficientment per viure més que una persona, si és que arriba, i llavors, doncs, sí que el nostre objectiu és acabar sent cooperativa, però ara mateix, per exemple, som jo, la Túria, que és la noia que surt aquí, que és la que s'encarrega de la part més productiva, i la meva parella, que s'encarrega més de la part comptable, però com amb hores sueltes, o sigui que estigui 100% al projecte sóc jo. I, clar, aquest fet d'estar sola suposo que també és com el que fa que et vegis en pes també com a col·laborar d'entrada amb molta gent, no? A buscar, a picar portes. Llavors, des del començament jo vaig tenir clar que si volia cooperar, doncs m'havia d'ajuntar amb persones que també estiguéssim com en aquest mateix estadi, no? De recuperació de varietats antigues, de plantes oblidades i així. Llavors, al principi de tot, només començar i ens vam ajuntar 4 projectes que ens diem Mosaic de Secà, i no som tots de la mateixa comarca, de fet és una xarxa intercomarcal, i que tots tenim, òbviament, en comú que som de Secà, però som de la Conca de Barberà, de les Garrigues i així. I tots treballem en àmbits semblants, tots fem didàctica i elaboració, i què més? I això, llavors, des del començament ens hem volgut també ajuntar i oferir, per exemple, al Nadal fem lots, o durant tot l'any anem fent experiències, també com perquè la gent que coneix un projecte pugui conèixer l'altre i també obrir una mica de mires. Llavors, què més? Per l'altra banda, també, no sé si us heu fixat en el logo de Menjamiques, si us hi fixeu, són tot formiguetes, i per mi això també és com una declaració de principis, no? O sigui, d'entrada jo tenia clar que començava jo el projecte, però volia com... O sigui, tenia clar que al final el que volia era com teixir una xarxa, com un formiguer, llavors, perquè tenia clar que si volem un canvi en el model agroalimentari, doncs que ha de venir lligat de moltes petites formiguetes i que a més d'anar treballant de mica en mica. I llavors això és el que volia començar a explicar-vos-ho i no m'he recordat fins ara, perdoneu. Llavors, això, de la cooperació aquesta de les formiguetes, doncs també vam saltar a la cooperació a dins el poble, perquè el que ens en vam adonar és que a dins el poble Bràfim té 600 habitants, perquè us en feu una idea, o sigui, no és micropoble, però tampoc és supergran. Doncs que veiem això, no? Que hi havia un greu problema de relleu generacional i que els pocs joves que hi quedàvem, doncs que tots més o menys teníem com les mateixes necessitats, que era revaloritzar els nostres productes, les nostres productes. Llavors, el que tenim ara entre mans és, ara ens estem associant com a cooperativa aquest any, de fet aquesta setmana estem ja amb els estatuts, i per poder tenir a nosaltres ens agrada dir-li un centre de dinamització rural, que al final serà com una mena d'obrador alimentari per poder transformar el producte, però no només això, sinó que la idea és que hi hagi espais més
diàfans també per això, no? Per fer formacions, per fer fires i que no sigui un lloc tancat sinó per acollir tothom que vulgui començar i no tingui o les eines o també una mica com per fer aquest guiatge, no? Aquest mentoratge de que nosaltres ja hem fet tot aquest camí de saber com s'ha de fer un registre sanitari, saber com s'han de fer les APCC, saber com mil coses, doncs poder també com acompanyar la gent que potser els hi fa com una mica de basar de començar. I què més? Llavors, perquè també sentim com la responsabilitat de que si volem un món rural viu, creiem que és d'obligat deure, no? Poder oferir també feines dignes en un poble petit, perquè el fàcil seria anar al centre comarcal més gran, no? I allà segur que seria més fàcil, però creiem que al final, si volem dinamitzar pobles, els hem de fer que estiguin vius. Llavors, tot això també ho fem doncs, des d'aquesta mirada de l'economia social i solidària, no? Posant, o sigui, a mi m'agradaria també, doncs, sempre parlo des de l'economia feminista, no? Perquè al final sembla com que sempre hagis de dir que sí, o sigui, que quan ets una dona sembla com que hagis de sempre demostrar el doble, no? Jo, per exemple, això a mi no m'agrada molt explicar-ho, però com que estem així com en petit comitè, ara fa un any vaig ser mare, no? I en aquell moment jo em sentia com que no, que jo havia de treballar igual que havia treballat sempre i fins que no fas com aquest clic i dir, a veure, ja tens prou feina. Vull dir que en el projecte no l'he deixat anar, de fet, sempre em fan la broma de que abans deixaré anar la meva filla amb algú altre que la meva empresa. Però, o sigui, una mica també que crec que és important que no només obrim la porta a la diversitat, sinó també que no som superheroïnes o superherois i que està bé saber dir no i saber dir prou i que crec que una mica també en l'economia social i solidària doncs també es va com cap a aquest camí, no? De dir, doncs potser hem de decréixer, o sigui, potser hem de decréixer, no, hem de decréixer i potser no hem de consumir i ja està bé i no passa res. I amb les feines igual, no? Doncs potser està bé no fer 5.000 fires i fer-ne poques, però està bé que no voler allargar més el braç que la màniga. Perquè al final tot està lligat, o sigui, al final el que acaba fent és que el projecte tampoc acaba sent sostenible, perquè si tu no estàs bé, el projecte tampoc serà sostenible. Llavors, perquè per mi crec que com un dels valors principals de Menys Amiques també és la sostenibilitat, i no només en el que deia ara de cures, sinó també amb el packaging, com jo us he ensenyat, no? Que no hi hagi plàstic, o reciclar o reutilitzar al màxim tots els residus que tenim, o sigui, al final fer una mica d'economia circular, no? De dir que era un residu, doncs, de fet, per exemple, el que surt en aquesta imatge són trufes, que és massa de torró que teníem de més i va ser com, és que això no es pot llançar, llavors hem de pensar la manera per reaprofitar-ho i la veritat és que va ser un èxit. Llavors, vull dir que també crec que la sostenibilitat no és únicament econòmica, sinó també més àmplia, no? I també passa, crec, per una mica també el que explicava el Jordi, no? De la teva tria en el moment de qui ho distribueix. O sigui, per mi també sostenible és vendre-ho aquí o sigui, ara sí que crec que hi ha un punt del País Valencià on es venen les cremes, però fins ara no, només es venien a Catalunya i per mi no té sentit, perquè també molta gent diu, ostres, doncs això està molt bo, per què no ho exportes? No? I és com, ara, de moment tinc com a 10 milions de persones català no parlar, o sigui, que parlen català, perquè això també és un altre tema, no? Sostenibilitat també és quines tries fas tu no només de venda, sinó també de llengua, o sigui, una mica també, doncs, exacte, de fer territori i això llavors també és com, mira, fins que aquests 10 milions de persones no consumeixin crema de garrofa, tenim marge per exportar. I què més us hauria de dir? No, això, i llavors, doncs, que
que per mi sostenibilitat també és apostar pel comerç local, no? Perquè el fàcil seria anar amb distribuïdor, donar-li X palets de cremes i rentar-te les mans. Però crec que això, no? Si volem pobles vius o ciutats vives, doncs també hem de ser conscients, no? Com a empresa de qui li estàs venent. I què més? Llavors, ja vaig acabant, només lligant també coses que havíem dit, no? Nosaltres al principi tampoc teníem cap producte certificat ecològic i era una demanda que teníem, però veiem que al principi, per exemple, la garrofa certificada venia d'Itàlia. Llavors havíem com de triar si preferíem garrofa certificada d'Itàlia o garrofa sense certificar, que a més la garrofa és un cultiu que rep molt poc, o sigui, no rep un impacte directe de químics, sinó que és per l'herba, o sigui, no és que se'ls faci tractaments com les olives. Doncs, clar, llavors també era, ostres, què prioritzes, no? Proximitat o certificat ecològic, perquè això és l'altre tema, no? També dels certificats, que també nosaltres també hem trigat com més a tenir-lo, perquè al final no deixa de ser un cost important certificar-te. Llavors, nosaltres vam tenir clar que volíem apostar per el local i que si volíem fomentar el territori, el que havíem de fer era, encara que no fos ecològic, començar per allà i després ja els aniríem tibant i de fet ara ja n'hi ha, o sigui que també en aquest sentit estem molt contents. I què més? Això. I llavors finalment doncs el consum conscient no només vindria això, no? De consumir de proximitat o d'ecològic, sinó també doncs, conscienciar el que dèiem de les temporades, no? Que al final nosaltres també tenim productes que només són de temporada d'hivern i ens agrada conscienciar la gent de que no sempre pot haver-hi de tot. I igual que en els tallers també doncs, treballem sempre amb productes de temporada perquè si no la gent se sorprèn quan no sap que les bajoques són d'estiu, bueno, ja primavera, no? I per últim també nosaltres també ens sentim una mica interpel·lats en tota la qüestió vegana, perquè nosaltres tenim molts consumidors que són vegans. Vegans, a diferència dels vegetarians, és que no consumeixen absolutament res animal, però no només de menjar, sinó que no vesteixen ni amb pell ni res, no consumeixen res que sigui d'origen animal, ni mel ni formatges tampoc. Llavors, nosaltres també tenim una mica com aquest dilema, no? De dir, ostres, és que en veritat potser té més sentit consumir productes del Jordi, no? Que són d'aquí, que treballen pel territori, per l'agricultura regenerativa, no? Que no formatges vegans fets a Manacars de les Filipines. Llavors, també, ostres, doncs, una mica nosaltres sí que sentim com que tenim la responsabilitat d'oferir productes vegans perquè al final creiem que realment s'ha de baixar el consum animal d'agricultura intensiva i de ramaderia intensiva, però sempre tenint com molt present aquest consum conscient, no? De treballar per la proximitat. I res, llavors, finalment, ja per tancar, nosaltres treballem també el que parlàvem, no? De la sobirania alimentària, principalment amb la garrofa, perquè a mi sobretot m'agrada dir que és la xocolata mediterrània, o sigui que tenim la xocolata tropical però que tenim la xocolata mediterrània i que ens ho hem de creure i que és la xocolata del futur, que no és del passat, que hem d'anar cap aquí. I a més ara també estem justament de micromecenatge, de crowdfunding, per treure el nostre primer llibre sobre la garrofa, o sigui, allà és com la Bíblia, allà està explicat el cultiu del garrofer, la garrofa, els garrofins, tots els usos, receptes, o sigui, perquè ja no hi hagi excuses que la gent no digui, oh, és que com es menja això, només és dolç, no. Ho dic allà hi serà tot. I ara el dia 30 acabem, estem per molt bon camí, però encara ens falta una miqueta. Si voleu xavardejar, es diu Garrofa Delícia Mediterrània, si us poseu al Google us sortirà, és de Verkami. I què més? I res, creiem això que la sobirania alimentària també passa necessàriament per les males herbes. No només les males herbes de bell lloc, sinó en general, no? De dir, ostres, és que crec que en l'últim segle hem reduït el 75% de la biodiversitat que es consum, o sigui, de les varietats que es consumien
O sigui, de tots els enciams que hi havia ens hem quedat amb un, de totes les pomes que hi havia ens hem quedat amb dues. Vull dir que també és feina de treballar per això i de fet nosaltres amb la cooperativa que estem muntant a Bràfim també treballem amb oliveres Menya, que és la varietat local d'allà. I doncs una mica per això, per donar-ho a conèixer. I per últim també crec que lligat amb sostenibilitat, consum conscient i sobirania alimentària, una mica també el que parlàvem dels preus, que a nosaltres ens agrada dir que no fem productes cars, sinó que fem productes costosos. Perquè tota aquesta feina que hem estat parlant tots tres és molt costós, no? I al final si has de triar, doncs, això, entre apostar per un producte que el que fa és deforestar o restar, bàsicament, el sol, la terra, el que sigui, tots els recursos, o sumar, nosaltres estem en el sumar, i en aquest sumar necessita que tingui un preu digne. Llavors, potser és una mica més car, però potser més val la pena consumir menys, però millor que no restar, no? I res, i fins aquí. Moltes gràcies també per escoltar-me i obrim el debat i si teniu preguntes o qualsevol cosa. Voleu algú dels que està escoltant dir alguna cosa o té alguna pregunta? Perquè no sigui això estàtic, en veritat estem dalt, però estem a la mateixa alçada. Espera, una pregunta. En Malaherba, lo siguiente a Loli, el siguiente proyecto, ¿cuál es? Pues enguany empezamos con la oliva porque, como estava explicando Clara, fer tot el recorregut per nosaltres és molt costós, o sigui, des del producte a la transformació, a l'envasament, a la distribució. Diguem que ens hem llançat en l'oli perquè el molí ens ajudava. El problema que ens estem trobant per a la resta de productes, que són l'armela i la garrofa, és que l'obrador aquest que ella diu que al seu territori estan generant per a noves projectes o el que sigui, que així a Benlloc de moment no existeix. I clar, en el moment que te fiques la idea és transformar la garrofa i transformar l'armela, però és veritat que és la part més costosa per a nosaltres perquè l'hem de fer nosaltres i no tenim un obrador. Llavors, l'obrador passa per qüestions de sanitat i bueno, suposo que tot el món quan diu sanitat s'entén que vol dir que és farragós, complicat, caríssim i totes aquestes històries. Nosaltres ho acollim, segurament. Clar, llavors estem en un punt que bueno, l'oli, com que al molí sí que ens ho poden fer, és genial, i la part de la garrofa i l'armela, doncs estem en un punt també de creixement que creiem que sí que hi haurà transformació, però potser no, perquè no ens resulta sostenible tal com funciona. És guai que preguntes. O sigui, en aquest sentit, per exemple, la garrofa crec que s'hauria de fer com un acord de país o de fredor mediterrani, digueu-li com vulgueu, perquè és que està tot concentrat, o sigui, això sí que és una màfia. Sí, o sigui, crec que en tot l'estat espanyol només hi ha 2 molins de garrofa. 2. O sigui, un al sud de València i l'altre a Mallorca, llavors és com que tot està aglutinat allà, llavors crec que realment s'hauria de treballar, no? Tant el que dèiem de recuperar, que s'ha de fer com una associació i fer-ho en sèrio, doncs crec que realment l'economia social i solidària hauria d'apostar també per aquest sentit, perquè és que tots els productors es troben amb el mateix. O sigui, tothom que vol transformar la garrofa es troba amb aquesta muralla inabastable. I és un molí que val a dir que o sigui, tu treballes la garrofa en un amor i tot això que estem dient que estàs treballant aquest fruit des d'esta agricultura regenerativa, ecològica, sostenible, com diguem,
i el molí, doncs, tot això s'ho bota totalment al segon que tu dus la garrofa, no? I això realment sí fa pena. I és algo que jo he dit, clar, no, jo soc de Barcelona, bueno, jo soc una infermera que viu a Castelló i soc nouvinguda ben jo que fa mesos, vull dir, al final això per a mi és una il·lusió que o sigui, ha sigut en el punt de la pandèmia justament, precisament al ser infermera, quan dic prou, ja és que segur vull dedicar-me a una altra cosa més enllà de sanar una malaltia. El problema el tenim és que estem malaltes com a societat i comencem per l'alimentació. Llavors, si una vegada amunt te fiques a ser productora i a dedicar-t'hi, te trobes en muralles que jo com a consumidora fins fa molt poc desconeixia, no? I en realitat són molt poques persones avui així, però jo crec que tot això se va disseminant i és com que anem creixent perquè és necessària esta idea del consumidor i el productor estar al mateix rango, no? Gràcies al màrqueting mos ha fet generar unes necessitats i consumir arrel de lo que volien les marques que nosaltres consumirem, no? Perquè quan compràvem Coca-Cola compràvem felicitat i a partir d'ahí es va desmuntar com funcionava abans la necessitat real. Llavors, crec que estem en aquest punt de creixement i ve d'un consumidor que exigeix traçabilitat al productor, no? Sí, No jo sé. crec que també és superimportant, justament relacionat amb això, si escurces al màxim la cadena, el que dèiem abans, no? Si tu pots vendre tot el teu producte directament a la persona final, ja no pel guany econòmic, que també perquè ha de ser sostenible el projecte, sinó perquè crec que és superimportant poder conèixer el nom de la persona que fa el teu menjar, perquè tu li pots preguntar directament, i això com ho fas? I això per què? No? És com, si veus que no té certificat ecològic, potser algú et vindrà i dirà, oh, feu molt de regeneratiu, però aquí no hi ha certificat ecològic, no? I tu li podràs explicar, no, mira, és que això és per això és per l'altre. En canvi, si ho veus en una lleixa, el teu producte, com no porti una bíblia, els meus porten una bíblia, però com no porti allà una bíblia explicant-li, no tindrà com aquest de tu a tu, no? Llavors, crec que al final la salut també passa per això, per poder escurçar al màxim tots aquests... Sí, tal volta a lo millor lo que diem les companyes és que a lo millor el producte ecològic, les grans marques, els grans supermercats ja està a tope de ecològic, entonces és com si el sello d'ecològic per a mi ha deixat de tindre valor, entonces n'hi hauria que crear, o sigui, el que estem dient de conèixer el producte, les persones que estan fent-lo, el territori on se treballa, etc. I a lo millor se tindria que inclús associar les persones que treballen d'una manera diferent i crear a lo millor un altre tipus de logo, etc. Ah, sí? No sé. Perdona. Hasta Castelló, això a la diapositiva, vos anime a totes a que consulteu sobre això perquè nosaltres a Castelló hem entrat en una cosa que es diu Sistemes Participatius de Garantia, SPG, i això el que fa és que el consumidor i el productor discutixen, o sigui, hi ha unes reunions, en aquest cas nosaltres les està organitzant Noves Sendes en Betxí, i allà són productores des d'horta fins oli, estan les companyes de Connecta Natura, vull dir que no només són productores empreses, són també associacions, són persones interessades al fi i a la cap en el consum d'aliments, en aquest cas vegetals. Ho dic perquè hi hauria que buscar, segurament hi haurà alguns altres sistemes de participació i al final nosaltres hem participat en fer què significa al final ecològic. Ecològic significa i tens com un llistat que tens que complir, però si és ecològic i ve d'Holanda i envasat en plàstic i n'hi ha 3 fideuets en una bosseta, és ecològic? Sí. Nosaltres no participem d'això, no? No volem això. Per a nosaltres és més important que sapigueu que els sistemes que treballem d'una manera concreta, que respectem d'una manera concreta, tota aquesta part que hem estat explicant, això és el que és sostenible. I nosaltres ens agrada dir que som sostenibles radicals, perquè és que, ostres, hasta McDonald's ara és sostenible, no? Això és com...
tot aquest greenwashing que està passant, que li diuen, no? Hem de fugir una mica i això és molt interessant. Estan començant a haver aquestes plataformes de sistemes participatius per a que tot el món pugui opinar. Nosaltres, en referència a lo que és el formatge, una cosa que no havia esmenat abans era que és formatge artesà, sistema ecològic, etc. Això està clar, però també és formatge de pastor. Formatge de pastor vol dir que per resumir, que les ovelles pasten tots els dies, que la llet és de proximitat, inclús en el nostre cas són 200-300 metres de la granja a la formatgeria i no viatja en cubes o ve inclús d'uns altres països la llet. I en aquest aspecte, des de fa 5 o 6 mesos, s'ha creat una associació, com un segell, que aglutina tot el territori català, diguem, dels països catalans, i a partir d'ahí estem treballant en uns criteris, que és un segell que és formatge pastor o pastora, i bueno, ara ja estem imprimint un poc les etiquetes i tal, i bueno, és una cosa que en el formatge que es troba aquest tipus de logo sap perfectament que és un formatge de pastor en totes les coses, les garanties que té. I bueno, poquet a poquet s'ha de fer coses. I vos volem fer una pregunta. Sí, jo volia una miqueta preguntar-vos al voltant de que ja que estem parlant d'economia social i solidària, com funciona una miqueta la solidaritat entre projectes d'aquest tipus, a veure si m'explique bé, una miqueta a l'hora, per exemple, de poder abaratir despeses o una cosa així, des de la ignorància, però en el cas que conec, no? Sabem que en el Maestrat hi ha diversos projectes que intenten apostar una miqueta per l'ecologia i demés. Seria viable el poder, per exemple, a l'hora de qüestions de canals de distribució, de poder aplegar a la venda, perquè clar, intentem fer venda directa i és molt interessant ja que fer-ho així, però igual sabem també que gran part del potencial client viu a les ciutats, perquè en els pobles ne són 4. Com això s'hi podria tractar o podria existir alguna manera de fer-ho o si s'ha intentat i no se pot, un poc això. Nosaltres, per exemple, a Valls, o sigui, tota la zona de Camp de Tarragona, treballem en xarxa en aquest sentit. O sigui, vam demanar un projecte singular justament per tot el tema de comercialització. Llavors, el que fem és aprofitar unes rutes que ja estan fixades cada setmana i doncs hi ha diversos punts, ja siguin cooperatives de consum o botigues o restaurants, que cada setmana se'ls reparteix producte. Llavors, si tu un d'aquells punts et fa comanda, doncs tu senzillament ho portes com en el punt central i el punt central es dedica a repartir, o sigui, ho dona el repartidor perquè veiem això, que cada 2 per 3 ens estàvem creuant productors que anàvem del mateix punt a un altre i era com, hòstia, ho hagués sabut, l'hagués portat jo. I clar, era molt poc eficient. Llavors el que vam fer va ser, com que al Camp de Tarragona hi ha diversos ateneus cooperatius que tenen grups de consum, llavors el que fem és els productors de prop de cada punt de cada ateneu porta els seus productes en aquell lloc. Llavors l'únic que sí és que és una mica més lent, o sigui, potser trigarà una setmana a arribar perquè clar, tu ho portes i si és d'un punt anterior teu, doncs fins la setmana que ve no n'hi arribarà. Si és de següent, sí, en aquell mateix dia arriba, però vull dir que al final, en aquest sentit, vam veure que tenia sentit ajuntar-nos. En Jordi, abans de les jornades vam estar una hora quasi parlant per telèfon, justament a mi això no m'agrada molt dir-ho, però és veritat que vam convidar a algú també de Catalunya perquè una volta més ens passa que a Catalunya això està una miqueta més avançat que al País Valencià, no? O sigui, fa un poc de ràbia, perquè fa ràbia.
No, però fa ràbia, vull dir, perquè aquesta cosa que sempre sembla que hauríem d'estar en lluita, quan al revés, el que hem de fer jo crec que és mútuament aprendre. O sigui, que ara quan estava explicant aquest sistema, doncs nosaltres justament pensàvem, ostres, és que complex és. El que passa és que, clar, quan es parla del maestrat, efectivament, les possibilitats de mobilitat que hi ha en el maestrat, no? Vull dir, així per a vindre a Benlloc estem en la franja d'estar en despoblament precisament perquè encara les carreteres estan bé, o sigui, hem pogut arribar bé, però si això ho haguérem fet a Portell de Morella, doncs segurament seríem els que parlem i els organitzadors i poc més, no? Llavors, m'imagino fer un canal de distribució a dia d'ara al maestrat que combinarà la plana alta nord, doncs no, o sigui, és veritat que el que preguntes si hi haguera un canal de distribució, em sembla que Terranae, que estan fent l'altra xerrada, està ficada en tot això, etc. Doncs de moment nosaltres no participem d'estos canals no per res, sinó perquè la sostenibilitat econòmica que tenim actualment es dissoldria, no seria possible, tal com està ara. Hola, escolta? Sí. Bueno, gràcies a totes per les intervencions. Jo només un poc parlant que estàveu parlant d'articulacions, de vertebrar el territori, anomenar, i més perquè estem justament a la mostra d'Economia Social i Solidària, no sé si Menjamiques està en el PAMAPAM de Catalunya o fa part. Vale, doncs així del País Valencià també tenim el Tornalló. O sigui que Jordi guai, perquè ja t'he fet la meitat de l'entrevista avui, que de fet també em quedat ara després. I també, no sé, crec que també Mala Herba és un projecte que, és que tenim criteris que només tracten de temes de sostenibilitat, medi ambient, però també de feminismes, reciclatge, o sigui que jo crec que paga la pena de tant en tant també mirar aquests projectes perquè a partir d'ahir és quan també articulem i intercooperem i no només és un mapeig, també les iniciatives que estan dins del mapeig, que per cert també les companyes de la mostra també tenen un mapeig intern que estan fent de Castelló, de les comarques del nord, i és guai que també la gent estiga. Així que jo enhorabona, m'han encantat també tots els projectes i avanti. Hem vist el mapeig i ens hem apuntat i hem fet l'autodiagnòstic aquest que hi ha, que és xulíssim per cert. Súper, doncs nada, Tornalló també us espero. És que és molt guai, ho dic perquè aquestes iniciatives també al fer-les te dones compte que, per exemple, que deixes de banda sostenibilitats com les cures, no? I una de les coses que te fa també dur a terme projectes com aquest és que totes hem tingut feines en les que hem patit molt i arriba un moment en la vida que has patit en la feina i dius, ostres, la que jo m'estic muntant no voldria patir tant, no? Coses que no m'han tingut en compte, llavors és molt guai, vull dir que gràcies també per la iniciativa. I de fet dir que el Tornalló és el projecte germà del PAMAPAM de Catalunya, de fet tota la infraestructura, i si vos fiqueu en la web és el mateix PAMAPAM, però que així es diu Tornalló fent un poc això de la paraula valenciana que és molt bonica, de suport mutu en les tasques del camp que també s'ha perdut i s'ha de també ficar en valor. Estem així, Sergi Mendicafín, així que moltes gràcies a totes i això, i a vosaltres sobretot també.